Aquest any la mostra va començar la setmana passada amb una obra de la Sílvia Cervant, la desapareguda Sílvia Cervant, que actuava la Marta Uixant. I la Marta Uixant també ha retocat aquesta obra, que eren tres contes de la Mercè Rodoreda i del Santiago Rusiñol. I són tres històries de tres minyones diferents. Aquesta segona obra de la mostra està dedicada a Grifero, l'autor Grifero, que és argentí. Es diu Príncipe Azul i és el retrobament de dos amics 50 anys després que sembla ser que en una platja es van jurar amor etern. Éramos vírgenes, nos asustamos y prometimos volver a vernos 50 años más tarde. I que ara es tornen a retrobar i és la impressió que tenen, la sensació que tenen i l'intent de recuperar aquell temps que acaben no recuperant-lo. En resum, l'obra és aquesta. Esperé 50 anys, Juan. No te olvidé. No pude olvidarte. Oh, qué alivio poder decirlo sin temor. Te amo, Juan. Fuiste el gran amor de mi vida. Tu amor fue lo único que no se perdió en mí 50 años. Nadie lo supo. Creo que ni yo mismo lo supe. Durante 50 años persistió una fecha. Este día. Nuestras familias, al llegar el otoño, volvieron a sus ciudades. Nos llevaron. Nos separamos, pactamos no vernos. Oh, mar, qué cosas se prometen con 16 años. Esto suena a Romeo y Julieta. I la setmana que ve tornem a representar Abans que pugi el teló del Jaume Pla, perquè resulta que la dediquem a l'Associació d'Alzheimer, de familiars de malalts d'Alzheimer del Vallès Occidental, que té la seu aquí a Sant Cugat, i que, en definitiva, ens va agradar reconèixer la feina que estan fent. I aquell dia vindrà també la presidenta a dir unes paraules abans de l'obra. Aquesta obra, Abans que pugi el teló, ja sabeu que és el comiat del Jaume Pla com a actor, que li va escriure el Víctor Alexandre, i és una obra molt maca i molt filosòfica del teatre. Després d'aquesta en tindrem el grup de Punt i Seguit de Terrassa, que ve a fer Lampedusa. La història de Lampedusa és una illa, és la illa de Lampedusa, que havia sigut molt idíl·lica, molt d'anar a estiuejar i tal, i que actualment resulta que els pescadors, que també havien estat pescant allà, pesquen gent fugida dels seus països. Llavors és una obra molt actual, que en principi actua gent també de color, gent del país, i que pensem que pot ser molt interessant per aquesta mostra. I acabarem al final, el dia 13 de novembre, amb La Ratera, que aquesta sí la fem espiral, diguem-ne. I és una obra que la portem fa molt de temps, la portem treballant perquè volem teixir fins als últims fils d'aquesta obra i que ens està costant molt, però que tenim molta il·lusió de que surti bé. Perdón, distinguido señor, no fue mi intención. Ni la mía. Esa oscuridad es algo que no... Yo pensaba que el tranvía no pasaba por aquí. Visito esta zona. Es un muelle, ¿verdad? No hay tranvías en esta ciudad. En efecto, esto es un muelle. No solo es un muelle, es una zona peligrosa. ¿Peligrosa? Vull dir, hem rebutjat sempre un tipus de teatre per passar-lo bé, comercial i tal, i busquem sempre dir alguna cosa al públic. I és per això que convido al públic que ens vingui a la mostra, perquè no sortirem les mans buides.